dins el mar o bosc endins. Els germans Krat visiten llocs perquè saben els camins. Són amics dels animals, és l'hora ideal. Potser no hauran de salvar algun amb el poder animal. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat, sí! Corre el guepard, plana i engranaix, vola el falcó i va del lleó. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Són els germans Krat. Els germans Krat. El fraret rescatador. Fa moltes setmanes seguides que no parem de viure aventures. Obrim les escotilles i busquem un lloc per fer aterrar la tortuga. Fa un dia perfecte per passar una bona estona amb els animals. Ho sento, Chris, però primer hem de fer manteniment, carregar provisions, mirar les bateries. Oh. Sí, i a més jo he de fer les revisions dels meus invents. Així podrem millorar el funcionament dels vestits de poder animal. Ah, que bé, doncs comencem, no? Ah, vinga! Molt bé! L'armilla, els guants i l'estoig amb els discos de poder animal. Va, Martin, em dones els teus? Un moment! Estic jugant a ping-pong! Amb el pinta de còpter! Martin, el que has de fer és endreçar els teus discos de poder animal, que quan et facin falta no els trobaràs. Tranquil·la, que jo ja sé on ho tinc tot. Porto l'armilla de poder animal a sota del xandall. Mira! Renoi! S'acosta una onada gegant que ve cap a nosaltres! Jimmy, volem massa baix en l'aire, ens corre! Ostres! I toparem d'aquí 5 segons! 4, 3, 2... Ai, agafeu-vos! Ostres! Per sort, no vaig mai enlloc sense l'equip d'inventar portàtil. On han anat a parar els altres? Ah! On aniré a parar? Ei! Que no hi ha ningú aquí! S'ha parat el motor i no hi ha comunicacions. Sort que he quedat en una bossa d'aire, però he de trobar la manera de sortir a fora. Ai! Abans que la tortuga s'enfonsi fins a baix de tot. Em pensava que no podria sortir mai de l'onada. Quin tip de nedar que m'he fet. Sort que ho faig bé. Vinga, refesta una mica. I després, a veure com ens en sortim. Compte, camina! Ah! Visca! Un arbre! Oh, que bé! Oh! Ostres! A veure, la bona notícia és que l'onada ha passat i el mar està en calma. La dolenta és que els meus amics no hi són i que m'he quedat sola. La bona notícia és que porto l'armilla salvavides i la dolenta és que encara sóc a dins de l'aigua. Oh, i ja ho tinc! Ja està, veus que bé? La bona notícia és que ja no sóc a l'aigua i que m'estic assecant. I la dolenta és que encara sóc al mig del mar i que estic sola. Algú haurà d'arribar a terra ferma per demanar ajuda. I com que jo sóc el que sap nedar més bé de l'equip, em tocarà fer-ho a mi. A l'aigua, doncs!
veure, per començar he d'obrir la canalització d'aire. I ara he de pujar amunt. Som-hi! He de beure aigua com sigui. Amb aquesta calor hi ha el perill que el sol et pugi al cap. He d'anar bevent a glopets. No puc beure aigua de mar, però sí que m'hi puc refrescar. Ostres, un tauró! Ostres, un tauró! El Zac? Diria que veig visions. Ara que tu has naufragat, jo sóc el millor inventor de la Terra! Ho entens? Perquè jo sóc a terra ferma i tu ets a l'aigua! No, no, no! Oh, sí que veig visions. Això és el que et pot passar si estàs sol al mar i el sol et puja al cap. He de trobar la manera de sortir d'aquí. Ei! Que hi ha algú! No hi ha ombra. Aquest bot no té rems. No puc anar enlloc. Sort que us tinc a vosaltres. Ei! Tinc una idea! Funciona! Oh, se m'ha menjat el pintadecòpter! A mi encara em tens. Qui ha parlat? Jo, home. El controlador. El controlador? Podria fer servir el vestit de poder animal per sortir de l'illa, arribar a terra ferma i demanar ajuda. Oh, de què em serveix el vestit de poder animal si no hi ha animals? Això semblen caus. En aquests forats potser n'hi ha algun. Espero que sigui on em penso que sóc. Uf! Ai! Bé, ja sóc a fora. I ara què? Ai, ostres! Espero que algú em trobi abans que la tortuga s'acabi d'enfonsar. Oh, podia anar a parar un munt de llocs. I m'ha tocat una illa amb un arbre. Jo m'enfilo molt bé a tot arreu, però no sé si això em servirà per sortir d'aquesta illa. Ah, em quedaré aquí per sempre. Em sembla que veig alguna cosa que es mou. Oh! És un fraret! Tu ets un ocellet marí, oi que sí? Un ocellet marí que fa uns viatges molt llargs volant. Oh, i com camines! Quina gràcia! Ei, espera't, on vas? No tinc el disc de poder del fraret i encara que el tingués... Ara ja no tinc fraret. Oh! Ei, has tornat! Mentre eres fora, he pensat un nom per tu. A partir d'ara et diràs Fraró. Què, Fraró, què portes? On dia tu! Que fort que puguis portar tants peixos amb el bec! Ah, ja ho entenc. La pell que tens a sota del bec s'eixampla perquè n'hi puguis guardar molts. Oh, com camines! Ja sé què puc fer. Puc activar els poders del fraret i volar per anar a buscar tots els altres. Oh, però no tinc disc de poder del fraret. Necessito la viva.
Espero que algú ho vegi. Vaja, allò sembla el símbol de l'equip dels germans Krat. I no és un núvol perquè en veig un altre d'igual. Ho fan amb fum, això. És un senyal de fum dels nostres i he d'anar corrent. Espero que l'equip d'inventar portàtil tingui prou bateria per arribar fins allà. Si no... M'he d'enfilar per sortir de l'illa. Espero que algú em trobi. Espero que algú em trobi. Doncs jo ja t'he trobat, Jimmy. Espero que la Viva em trobi. Ah! Què? Ah! Ei! Aviva! Ja sóc aquí! Què? Apaga l'equip d'inventar! Apaga'l! Apaga'l! D'acord! Ja està! Encara té bateria per programar un poder d'animal? Sí, encara en té, sí. I n'hi haurà prou. Ah! Sort! Uf! Estic tan content que m'hagis trobat. M'han agradat els senyals de fum, eren inconfusibles. Has de veure una cosa. Què? En aquests caus hi ha un animal que crec que té un poder que ens ajudarà a sortir d'aquí. D'acord. Xxt! És a dins. Oh, que linda! Et presento el Fraró. Fraró, et presento la Viva. Sembla un lloro petit. Oh, és un lloro petit de terra que no sap ni volar. Com vols que un lloro que no sap volar ens tregui de l'illa i ens ajudi a trobar els altres? És que és un fraret! L'animal ideal per salvar-nos. Em costa de creure. Aviva, que no te'n recordes que tots els animals tenen un poder! Va, sisplau, sisplau, comença a programar. El fraret té els poders ideals per salvar-nos. Per començar, sí que vola, i molt. No ho sé pas, Martin, no ho sembla. No ho sembla gens. Oh! Ara! Els frarets són uns ocells marins que fan uns vols molt llargs. Són capaços de volar 100 quilòmetres mar endins. Busquen bancs enormes de peixos petits, com ara arenys i sardines. Quan els veu, es tira de cap a l'aigua. Neda per sota i els agafa amb el bec. Després surt a la superfície per menjar-se'ls. I quan ha menjat i està tip, Torna a terra? no, continua volant i pescant més peixos. I més. I encara més. I se'ls guarda en aquest bec tan curiós. Quin bec vols dir? Per què és curiós? Hola! No t'havia vist. Veus que té un bec com el dels lloros? Sí? Amb aquesta forma que té, pot portar un munt de peixos. Ja ho veig. Té les vores en forma de serra. Amb això els pot aguantar bé. Mira, ja ve. Torna amb el bec ple. Ara ja saps com s'ho fan per portar el menjar amb el bec. És increïble! Quants peixos porta? 8, 19, 20! I per què n'ha de portar tants? Per donar menjar a la seva parella, que es queda amb les cries, i perquè mengin els petits, també. Oh! A tu et diré fra, i a tu, fraronet. Va, som-hi! Programaré els poders del fraret. Hola, mare frareta! T'escanejaré. Això és massa! Oh, fixa't en les plomes! Teniu uns poders animals impressionants de veritat. Confio que amb això trobarem els altres. Espero que algú em trobi. Espero que algú em trobi. Oh, espero que algú em trobi. Ara, m'he d'enfilar. M'he d'enfilar. Potser sí que podré sortir d'aquesta illa enfilant-me.
On em portarà aquesta obra? Ja està. Martin, t'he programat el vestit perquè siguis molt gros i així ens puguis portar a tots. Perfecte. Activo els poders del fraret! Visca! Tinc els poders del fraret! Que bé! Quin goig que faig! Aquestes ales curtes i fortes són ideals per nedar per sota l'aigua. Hem de salvar l'equip dels germans Krat amb els poders del fraret! Tu vens amb mi, Vaja, en aquest bec s'hi va força bé. perquè està pensat per portar coses, justament. I ara anem a buscar els altres membres de l'equip dels Krat. Fa gràcia com caminen, eh? A punt per l'enlairament? Sí! Woohoo! Woohoo! A rescatar l'equip dels germans Krat! Els frarets tenen la vista molt penetrant perquè han de detectar bancs de peixos molt petits. Ah, veig la Coqui! Ostres! Aguanta, Coqui, ja som aquí! De pressa, que la tortuga s'enfonsa! No tinc forces per nedar! S'ha enfonsat! Tira't cap a l'aigua! Poder del fraret! Estàs bé, Coqui? Sí, gràcies. I la nostra tortuga? Ha anat a parar al fons del mar. Ara no hi podem fer res. Primer hem de salvar el Jimmy i el Chris. És un bon tràngol, això de naufragar. Ja ho pots ben dir, ja. Amb aquest sol i sense beure ni menjar, el cervell comença a fer coses molt rares. Això és genial! Ei, Grapes, què hi fas, tu, aquí? Ah, espera'm! D'acord, jo faré com tu. Un braç i un altre, vinga! Com si fos una mona aranya! Veig el Jimmy. On? Allà. Renoi, sí que tenen la vista penetrant, els frarets. Tu no m'abandonaràs, controlador, oi que no? És clar que no. Ah! Ah! Controlador, què passa? No pateixis per res, t'han salvat. Jimmy! Jimmy! Ah! Què? Estàs bé o què? Sí. I ara, a veure on és el meu germà. Ja gairebé toquem el cel, Grapes! No m'havia enfilat mai fins als núvols! Ha! Puc caminar sobre els núvols! Puc saltar sobre els núvols! Ja veig el Chris! Però què fa? Sembla que estigui sonàmbul. Oh, com una cabra. Sóc el saltanúvols, sóc el saltanúvols... Oh! Oh! Oh, era tot un somni. Ei, germà, que et venim a buscar! Oh! Espero que això no ho sigui. Un somni perquè és superguai. Ja tinc! Visca! Quins poders animals que tens, Martin! Gràcies! Ja tornem a estar junts, visca! Que bé! Hip, hip, hurra! Però ja no tenim la tortuga, ara. Es veuen ja? No? Sí, ara sí. Vinga, Coqui, estira! D'acord. Molt bé! Ja us ho deia, ara toca fer el manteniment de la tortuga. I després, a viure aventures amb animals! Ens ho hem passat molt i molt bé amb tu, Fraró.
Ets un ocell marí petit, però fantàstic. Adéu, Fraró! Moltes gràcies per tot, amic meu!